Temps era temps i hi havia un rei que estimava tant a la seva filla que no volia que es casara amb cap home. Però la gent del seu regnat estava en contra d'aquella decisió i el rei va idear un pla per a calmar el poble i poder seguir a la seva filla. L'home que puga pujar a la meua filla en braços fins al més alt de la muntanya es casarà amb ella. Va proclamar el rei. Molts homes ho van intentar, però ningú el va aconseguir. Temps després, ella es va enamorar d'un jove noble i ell compartia aquell sentiment. Tots dos volien casar-se, però coneixien bé les condicions del rei. Així que van tindre una pensada. Ella li va parlar d'un familiar que podria donar-li una medicina per aguantar la pujada. El xic va partir d'immediat i la jove va dejunar per a pesar menys. I al fi va arribar el dia. Durant el camí, ella li va demanar moltes vegades que es prenguera la medicina, però ell es va negar. Després de molt esforç, els dos joves van aconseguir la cima. Al arribar, el cor d'ell va esclatar dins del seu pit. Ella, pensant que sols estava esgotat per la pujada, va tractar de despertar-lo, però adonant-se de la realitat, va morir de tristesa junt al seu amant. La gent del poble, en veure que cap dels dos regressava, pujaren sols per adonar-se de que tots dos estaven morts. Van passar 3 dies abans de retirar els cadàvers i sepultar-los junts en un sarcòfag de marfil en aquella mateixa muntanya. Des d'aquell dia, aquest lloc és anomenat la muntanya dels dos amants.